el semàfor Real Societat-Barça. El Barça ha perdut 2-1 al camp de la Real Societat en un partit que hauria d'haver guanyat. En verd, el partit del Barça. Com dèiem, el Barça ha perdut, feia 11 partits que el Barça no perdia, avui tocava, segurament ja per estadística només que el Barça es deixés algun punt o perdés, però perquè al final, si un mira el partit, semblaria que el Barça avui hauria d'haver guanyat no només 1-2 o 1-3, sinó que podia haver guanyat aquest partit perfectament 1-5. De fet, el més positiu d'aquest partit és la manera en què el Barça ha jugat. El Barça a la primera meitat ha començat d'inici amb un equip en què jugaven junts Fermín i Olmo, marcat també per la baixa per lesió de Rafinha, un Barça que ha tingut ja ocasions molt aviat, ha tingut un gol anul·lat a Fermín amb una falta de Dani Olmo, que sí que podia ser falta. Després també ha vist com li marcaven el gol, però al final del primer part també ha tingut una altra ocasió molt clara, que ha estat un penal que primer ha xiulat l'àrbit i després s'ha anul·lat a Lamine Yamal, i a la segona part ha estat un autèntic espectacle del Barça a les rematades. El Barça ha enviat fins a 4 pilotes al pal i ha fet lluir amb parades molt espectaculars a Remiro. Com diem, el Barça ha fet un partit complet, ha tingut punts de millora segurament, defensivament sí, però el que és el joc ofensiu de l'equip no ha baixat res. Al final, si un mira el resultat dirà el Barça ha perdut, però si un mira el joc i un mira el partit, veurà que el Barça segueix en aquesta senda de joc ascendent que porta a les últimes jornades. Avui, com diem, amb aquest canvi d'inici de Fermín i Olmo, ha jugat més Olmo a la banda, Fermín per dintre, se l'ha vist bé a Olmo jugant en banda, per tant és una cosa que pot anar provant en altres partits. També un partit una altra vegada espectacular de Pedri, un partit també molt bo de Lamine Yamal, que ha estat el que s'ha agafat l'equip a l'esquena, ha estat el jugador que ha fet més jugades i que ha estat més perillós en tot moment. Com diem, un partit en què el Barça segur que en condicions normals, si haguéssim jugat 10 vegades n'hagués guanyat 9, però avui els pals i les aturades de Remiro i l'arbitratge no han permès aquesta victòria del Barça. Però com diem, el joc segueix intacte, el Barça ha fet un bon partit, el camp de la Real és un camp on el Barça històricament els últims anys li ha costat també, avui també el Barça li ha costat un partit molt obert, perquè la Real és un equip que també ha jugat molt oberta i al final s'ha acabat emportant aquest resultat, aquest 1-2, que ara sí que escurça una miqueta la distància del Barça en Lliga, és d'un punt contra el Madrid, però com diem, si mirem el partit segueix aquesta tendència a l'alça del Barça d'aquests últims partits, aquesta tendència que portava, que havia fet que hagués guanyat els últims 11 partits, avui el Barça ha perdut, però com diem segueix aquesta tendència positiva, molt positiva en el joc de l'equip. En àmbar, encaixar tan aviat. Com diem, el Barça ha tingut un punt positiu, que és que ha aconseguit generar moltes ocasions, hauria de poder guanyar el partit, però el punt negatiu avui és segur, és el segon gol de la Real Societat. Ha arribat gairebé un poc després d'un minut que el Barça empatés. Al Barça li ha costat molt empatar, un empat que ha arribat de la mà d'un cop de cap de Rashford, que també ha sortit a la segona meitat, però el que no ha fet és defensar aquest resultat, ha aconseguit a la següent jugada, pràcticament o menys d'un minut després, ha arribat el segon gol de la Real. Això és el que el Barça no es pot permetre, sobretot en partits en aquests en què li costa tant de poder marcar, que és tan difícil arribar, sobretot ficar-la dintre, perquè el Barça ha arribat molt fàcil, ha arribat amb facilitat, ha tingut, com diem, ha jugat bé, ha arribat bé, però li ha faltat punteria, i en aquests partits el Barça ha de ser molt més pulcre darrere, no es pot deixar encaixar un gol tan ràpid, un gol que de nou hi ha hagut una primera molt bona aturada de Joan Garcia i després que pràcticament es mira la jugada, la defensa, la segona rematada que fa Guedes. Com diem, aquest és el punt de millora del Barça, perquè el Barça li han rematat, el Real Societat pràcticament podríem dir que ha rematat 2 vegades, una vegada a la primera meitat d'Oyarzabal i l'altra vegada a la segona meitat Guedes, i aquestes 2 vegades, més una altra d'Oyarzabal a la segona meitat, ha fet dos gols en 3 rematades. Això és molt... El Barça portava una molt bona ratxa, deixar la porteria a 0, de fet des que Joan Garcia havia tornat, era una ratxa, una cosa normal que el Barça deixés la porteria a 0. Avui Joan Garcia no ha tingut cap culpa dels gols i, com diem, el que sí que li demanem a aquest equip és que ha de ser una mica, en partits com aquest, en què costa tant marcar, perquè al Barça li ha costat molt marcar aquest primer gol, aquest empat, el Barça ha d'aconseguir mantenir aquest resultat una mica més de temps que no el que l'ha aconseguit mantenir avui. I en vermell, un arbitratge vergonyós. El Barça, sabem, avui era una cosa que es podia esperar, una setmana en què el Madrid va caure a la Copa, Madrid va canviar d'entrenador, ahir al Madrid hi va haver-hi xiulets al Bernabéu a Florentino, avui no era casualitat, avui el que ha passat amb l'arbitratge no ha estat cap casualitat, perquè pitant hi havia Gil Manzano i al bar hi havia el Cerdo Grande. Per tant, no hi ha hagut cap mena de casualitat avui, era una cosa evident que avui qualsevol cosa que passés aniria en contra del Barça. I no ha estat cap mena d'excepció, perquè si bé el primer gol anul·lat a Fermín pot ser falta,
un gol anul·lat a Lamine Yamal a la primera meitat no té cap mena de sentit, perquè és... no sé, tiren les línies com volen, perquè aquella jugada havia de ser gol de Lamine Yamal. És veritat que després el penal està ben anul·lat, el penal que li ha donat al Barça, però també el segon gol de la Real hi ha una falta prèvia a Dani Olmo, que aquesta vegada no s'ha revisat. Sí que es va revisar la de Fermín, la d'Olmo en el gol de Fermín, però no la que li farà Dani Olmo en el gol de la Real. Com diem, és una autèntica vergonya aquells arbitratges que el Barça té, i sempre és, o la majoria de vegades, és quan hi ha el senyor Del Cerro Grande i el senyor Gil Manzano. Això és una autèntica... es repeteix i repeteix, i no és cap casualitat que aquesta setmana en què el Barça tenia aquesta dinàmica, que el Madrid estava en tan mala dinàmica, que té aquesta setmana tan dolenta, arribi aquesta derrota del Barça, perquè al final, com diem, no és casualitat que avui hi hagi Gil Manzano i Del Cerro Grande. No és casualitat, cap casualitat. De fet, la Real ha acabat amb un jugador menys, amb una expulsió justa, però que li han hagut de dir, perquè és una expulsió amb una entrada de Soler al davant de Gil Manzano, una entrada a l'altura del turmell al davant de Gil Manzano, i l'ha hagut de cridar al VAR, que va veure que Del Cerro havia de veure en alguna, l'ha cridat i l'ha expulsat. Però com diem, no és cap casualitat que avui el Barça hagi tingut un arbitratge vergonyós. Vergonyós l'arbitratge que ha tingut avui el Barça. No és el primer dia, és veritat, sempre hem perdut, el Barça no ha perdut per l'arbitratge, com diem, el Barça havia d'haver guanyat avui, perquè el Barça ha tingut ocasions suficients per guanyar aquest partit, segurament hagués guanyat 9 de 10, però no cal oblidar que aquest arbitratge d'avui, de nou, amb Del Cerro Grande i amb Gil Manzano, ha estat del tot vergonyós.